tant quin és el record, primer record que us ve al cap quan parleu ara del GEM? Jo personalment, és que acaba d'arribar aquest senyor d'aquí, Ramon Salicru, que va recollir papers, és el meu record del GEM. Perdoneu, Jo he de confessar que era el que volia dir jo també, o sigui... Jo he de dir que el meu record no només és els meus papers. Jo, que al final, després d'estudiar dret i periodisme i tal, em dedico també coses d'història. Les dates de la història d'Espanya i Europa i tal, les sé per aquella línia del temps que ens feia memoritzar i encara coses que sé de la història d'Europa, això les sé des del dia que me les va ensenyar el Ramon Salicru. O sigui que, per una mica de desgreuge, que no tot sigui l'anècdota que tots sabem de recollir papers, això, jo crec que hi ha coses que... Jo penso que coincidim totes les generacions, no? Amb això de recollir papers, la línia del temps, és a dir, el Ramon ha tingut una continuïtat, no?, a nivell d'ensenyament, que, a veure, que jo potser fa 30 anys ho tenia com un mal record, no?, el Ramon, Amadeus del Ramon, que hem de recollir papers, ara ho veig d'una altra manera, no?, és a dir, realment era una manera diferent d'educar i tu parles amb altra gent, que després vas coneixent gent de fora de les escoles, etc. i dius, escolta, a mi em passava això de petit. A mi no m'ha fet mai, a mi tampoc, i dius, home, doncs potser era una altra manera d'ensenyar i era una manera de disposar d'aquell espai net i en condicions i ja sabies que si tiraves un paper, encara que no fos teu. Aquell dia no, l'endemà el recolliries, és igual. Ramon, no és meu aquest paper. És igual! No, però el que és que jo no tiro papers a terra. Soc incapaç de tirar un paper a terra. No, ara, quan era petita ja. I a mi em posa molt nerviós quan algú tira un paper a terra. Jo havia arribat a fer per a gent per dir, perdona, també un paper el pots recollir? Gràcies, Aquí Ramon. la pregunta és, què penseu que us distingeix com alumnes que heu passat pel GEM? Hi ha alguna cosa que sigui allò, aquella idea, aquella cosa clau que fa distingir un alumne del GEM d'un que no ha estat pel GEM? Una pregunta. Jo tinc dos records que penso que van en resposta a la pregunta que fas. Jo no sé si després les altres generacions ho havien fet això, jo crec que ja no es va deixar de fer. Però quan jo vaig començar el GEM gran ja, a partir de primer, hi havia una activitat molt interessant que era, des de les AMPAs, es feien sortides a la muntanya, es feien activitats, etc., extraescolars, però organitzat per l'AMPA i recolzat per l'escola. Llavors, jo penso que una de les coses que per mi va ser molt interessant va ser que el fet d'estar allà a l'escola i de fer totes aquestes activitats, després d'altres coses que fèiem dintre de l'escola, em va fer veure o donar-me en compte d'una sèrie de valors, el valor del companyerisme, el valor del recolzament, etc. Jo penso que el GEM al final és una escola i ha d'ensenyar una sèrie de coses. A partir d'aquí l'estat li diu, escolta, fes això, i ho fan. Però, per altra banda, a l'època que vaig viure jo, sí és veritat que hi havia, de moltes maneres diferents, una transmissió de valors molt interessant, que era molt important i que, de fet, en aquell moment no te'n donaves compte, però de cara, quan vas creixent, te'n vas adonar, doncs, escolta'm, això no ho he après ara, això ho vaig aprendre a l'escola, ja m'ho ensenyaven allà, no? I et dones compte que altres llocs, doncs, faran altres coses, segurament, no a nivell d'estar per sota i per sota, però sí penso que és un tret diferencial. Jo estic d'acord amb tot pel que fa als valors, que és veritat que te'n vas adonant de gran, on ve aquest pòsit cultural, educacional, etc. Però jo sí que has de dir una cosa així, què us diferenciava? No sé si és que et diferencia com a alumne del GEM, però sí que des del punt de vista d'educació, que jo recordi ara i que hagi parlat amb altra gent, és l'ensenyament de la música, per exemple. A mi, en Genís Maiola, crec que va tenir una gran influència sobre la meva educació musical, més enllà que els meus pares escoltaven molta música a casa i que jo havia fet música també, Però sí que tinc un record molt viu de les seves classes i crec que, de la manera com ho explicàvem, amb la vocació que ho explicava i l'ànima que hi posava, doncs segurament jo escolto Bob Dylan d'una manera que un altre nano d'una altra escola segurament no escolta. Diria que ara jo recordo com a més diferenciat, que podrien haver-hi altres coses, però l'ensenyament de la música per mi va ser molt diferent. Els valors, la música... Jo és que crec que soc un molt mal convidat aquí perquè em costa molt fer aquest exercici que fan ells, perquè clar, com que jo el fill d'aquí era, diguem-ne que no
Per mi no hi ha cap diferència, és que és un tot integrat, llavors se'm fa difícil pensar si a l'escola hi havia alguna que era diferent de casa. És obvi, també. Si no fos així seria una mica raro, diguem-ne. I llavors em costa molt fer aquesta reflexió de què he après el GEM, què em fa diferent d'algun altre. La veritat, us juro que no ho sabria dir. Per mi els GEM són llambregades de professors, més enllà d'ell, està clar, d'uns que hi ha aquí. L'Àngela no hi és, que sempre és un referent, sempre he pensat que amb ella vam fer classe de francès, vam fer classe de 50.000 coses socials, de català, de sexologia fins i tot. Sexualitat, es diu, no sexologia. Exacte, no, sexologia potser no hem arribat a sexualitat. Però sempre algun cop he pensat que les seves classes eren humanitat, no? Per allò de que agafava i es cabrejava a tope i arrencava un mapa de la paret. O sigui, tot un seguit de coses, per exemple, que em recorden això, humanitat. Assignatura d'humanitat, és una assignatura que no tenia, diguem-ne, una hora fixa, però ella representava això. Però abans que em donis l'Àngela, jo he de confessar que un Carnestoltes a l'escola em vaig disfressar de l'Àngela. Encara podria trobar la foto, I com vas anar? Bueno, per una carrissada que semblava un angelet, una boina, una gabardina. Molt autèntic. I els ducados. Això ja no, perquè m'ha quedat una miqueta un nen o un d'això veritat. No, això, que són més flaixos de professors. Amb la Montse sempre fem la broma de les petites nocions d'alemany que tinc, gràcies a ella, amb en Ramon que està aquí, no perquè estigui aquí, amb en Joan sempre ho comentem, d'economia, que va ser la primera vegada, em sembla que feies economia, perquè era la primera vegada que es feien crèdits optatius on es podia escollir economia, no? Bueno, és igual, la qüestió és que vam fer economia amb tu i recordo que va ser una assignatura molt potent per entendre coses del que... Del món, per llegir diari. Hi havia coses de tots, és una mica bèstia, no? Però això són com llamaràs de diferents professors que recordes que t'han impactat després, amb les coses que t'han passat, et ve el cap, abans de dir-ho. És que jo crec que la dimensió de l'escola ho permetia, això. Permetia que tu trobessis algú pel carrer, que encara que no anés a la teva classe, era del GEM, perquè el coneixies, a més la proximitat amb els professors també la donava. Això sí. Jo crec que la distància permetia aquesta humanitat. Clar, érem dos grups, els dos grups et coneixies tothom, els professors, i arribaves a tenir un tracte molt proper. Potser és això, una de les diferències passa que jo no ho percebo. O sigui, el problema que tenim els de la nostra generació és que el fet que una escola sigui en català, sí, esclar, què vols que sigui? El de que hi hagi nens i nenes junts, evidentment, com vols que sigui? El fet que fem classes de sexualitat, sí, és a dir, tot és normal, però feia molt pocs anys tot això no hi era, però clar, per nosaltres és normal. De manera que crec que a mi ho he pensat fora de l'escola, moltes coses, amb TV3, diguem-ne, si podeu veure televisió en català, moltes coses que quan vam néixer nosaltres, just acabant de començar, però per nosaltres ja van ser normal sempre, i clar, llavors no tenim el contrast amb el que abans era anormal, amb el qual el meu no és que sigui normal, és que per mi és obvi. O sigui, el GEM és normalitat, proximitat... Clar, aquesta humanitat que deies, aquesta assignatura d'humanitat que es donava des d'economia fins a història, fins a